Hola, bon dia. Molt bé, jo, si us sembla, com que anem ja amb 2 minuts de retard, podem començar. Sé que us esteu incorporant, així que us heu de dir que vinc d'un moment de moltíssima tensió a veure què passa. I bueno, doncs aquí estem, aquesta superjornada. Si em permeteu un segon, sisplau. Ai, doncs aquesta jornada del sancionador. I bueno, m'agradaria explicar-vos moltes coses d'aquest projecte. La primera, o sigui, jo crec que el projecte que us presentem avui, el tramitador digital sancionador, representa més que un projecte. Tenim a sobre la taula una... Bueno, la veritat és que quan vaig arribar, diguéssim, teníem una necessitat a sobre de la taula a la que s'havia de donar resposta de manera corporativa, que era la gestió i tramitació de les sancions. Jo sempre dic que això no és gaire atractiu, perquè dius gestió i tramitació de sancions potser no queda gaire bé, però era una problemàtica, és una problemàtica que tenim a sobre de la taula. La primera pregunta que ens vam fer era: això es pot fer amb els tramitadors actuals? I la resposta va ser contundent i clara: no, no es pot donar resposta. I la veritat és que va haver-hi una exposició clara de motius, tant per la part funcional com per la part tecnològica. Per tant, ens vam posar mans a l'obra. I bueno, quines són les tasques que havíem de fer prèviament? Doncs bé, la definició del procediment amb els juristes i amb els instructors. Per tant, teníem un bon punt de partida. Havíem definit el procediment amb els que més coneixen de com s'estan tramitant les sancions a la Generalitat. Però bueno, vam dir: bueno, ja podem començar amb el desenvolupament de l'eina, amb el procediment definit. Bueno, doncs malgrat les urgències i que encara no es podia, bueno, veien que encara no podien començar amb aquest desenvolupament de la plataforma. Per què? Perquè volien repensar en digital aquest procediment. No volien posar de la mateixa manera el que estem fent en presencial, posar-ho en digital. Per tant, primer aspecte clau, havien de repensar, però amb visió digital. Vam fer una anàlisi funcional d'aquest procediment, però incorporant una metodologia, la cocreació. Es van fer diferents sessions de cocreació, es van fer diferents prototips i fins i tot van poder dissenyar algunes pantalles amb els agents implicats. Un altre aspecte a destacar: el desenvolupament de l'eina. Volien que en el desenvolupament d'aquesta eina es consideressin un seguit d'aspectes clau. Per exemple, la visió funcional no podia desaparèixer durant la fase de desenvolupament tecnològica. Durant tot el projecte havien d'anar de la mà la visió funcional i la visió tecnològica. Després, volien desenvolupar el projecte incorporant les metodologies àgils. Soc conscient que aquest no és un projecte àgil al 100%, però escolteu, sí que hem avançat molt en aquesta línia. Vam establir el nostre mínim producte viable, vam definir un full de ruta per tenir clar quin és el sancionador que volíem desenvolupar, quin és el tramitador de sancions que volíem desenvolupar. A més, van incorporar nous avanços tecnològics, per exemple, una nova arquitectura tecnològica que ens permetria incorporar una visió modular de la plataforma per abordar en un futur possibles famílies, noves famílies de procediment. Una altra cosa que vam fer: vam assignar a la Xesca com a cap de projecte, com un pas més endavant de que, bueno, que volem treballar per projectes i que el primer pas és nomenar un cap de projecte. Bueno, la veritat és que si us parlo del sancionador, em ve al cap repte, motivació, experiència de l'usuari, bueno, que el que treballen aquí, pues, sigui un seguit d'aspectes i de qüestions. Però us he de dir també, he de confessar, he de fer una confessió, i és que el camí no ha estat gens fàcil, eh? També hem tingut les nostres dificultats, eh? Però escolteu, malgrat les dificultats, si hagués de destacar alguna qüestió, que destacaria: implicació de l'equip, treball conjunt, el CTT Solucions, la nostra àrea TIC, el proveïdor, el personal de la Direcció General de la OIAT, el personal de la resta de departaments que estan col·laborant en aquest projecte. Per tant, feina en equip.
i us asseguro que és espectacular veure les dinàmiques que s'han generat per desenvolupar aquest projecte, que representa un canvi en la manera de fer. A tal d'exemple, un petit resum, si m'ho permeteu, del que representa aquesta plataforma. Primer, repensar el que estem fent amb visió digital, donat que vam veure que no podíem traslladar el que fèiem amb el presencial cap al digital. Per tant, repensar. La introducció de metodologies d'innovació com la cocreació, metodologies àgils i orientades a la dada. Podem dir que les tres s'han trobat en aquest projecte. Un altre aspecte, el tercer, a partir d'un mínim producte viable, hem començat a treballar, estem treballant en aquest mínim producte viable i a partir d'aquí anirem creixent en noves funcionalitats. Però això sí, amb un full de ruta que ja tenim establert. Quart element, el treball conjunt, visió funcional, visió jurídica i visió tecnològica al llarg de tot el projecte. Treballem equip, CTT Solutions, Ariàtic del departament, proveïdor, la OIAT, els instructors dels departaments, els departaments pilots, o sigui, tota una feinada. Jo ara sí que vull aprofitar per felicitar a tot l'equip que ha estat participant en aquest projecte. La veritat és que és un equip molt ampli, per tant, no puc començar a dir noms, però el que més m'agrada és com s'estan fent les coses d'aquesta manera col·laborativa per respondre a les expectatives de l'usuari. Jo crec que si alguna persona també li ha de donar les gràcies és a la nostra cap de projecte, a la Xesca, que ens acompanya, i a l'Oriol també de l'equip del CTT Solutions, que ens acompanya ara i ens explicarà i farem un passeig per aquesta eina de tramitació digital. Xesca. No, Xesca, estàs en mute. Ara sí, ah, sí. No? Sí. Esther, no, la veritat és que no m'esperava aquesta, presentació i gràcies, de veritat. Gràcies en nom de tot l'equip, perquè si una cosa té és veritat i certifico és aquesta feina col·laborativa que hem anat fent tots, des d'instructors, juristes, tot l'equip, el proveïdor, el CTT, sense l'Oriol jo no sé què hagués fet. Vull dir, realment ha estat una feina d'equip i continuarà sent una feina d'equip, perquè aquest projecte encara tira més endavant. Home, i tant, i tant. Per mi, avui és quan tens una criatura i el portes a la família, conèixer-lo, doncs per mi avui és això, no? O sigui, avui vos vull presentar la nostra criatura. Ha estat una criatura que ha tingut amb algunes ecografies alguna cosa que mos feia preocupar, però després el metge mos ha anat dient que tot estava bé i realment reconec que tots tenim molta il·lusió. És cert, Esther, han començat per un mínim producte viable, però és que aquest tramitador corporatiu de sancions és un tramitador suficientment ambiciós i abarca una tramitació suficientment crítica per lo que és aquesta tipologia d'expedients, que no podrien començar a fer tot el sancionador per després resulta que esperam anys i anys a tenir alguna cosa ja en marxa. Aleshores, avui el que volem fer és presentar aquest mínim producte viable i després, clar, sempre pensam en el futur, no? Després el Josep Maria vos parlarà del futur, que també és molt engrescador. Val? Aleshores, si ara em permeteu, vaig a poc compartir la presentació. Val? De veritat, si una cosa vos dic és que tota la gent que ha estat implicada en aquest projecte hi hem posat tots el cor, les energies i les ganes. I la veritat és un projecte emocional, Xesca. És un projecte emocional. Escolta, però amb una bona feina darrere, professional i tot. Però són aquests projectes que es fan amb passió, no? Jo callo perquè si no m'emociono. Ja sabeu que aquest projecte me l'estimo molt. Això és el que m'ha passat quan has fet la presentació. Jo, per mi, és un gran exemple de lo que vol dir sinergia. Sinergies de multidisciplinars. O sigui, realment ha estat això. O sigui, tots han posat damunt la taula el millor de nosaltres i a veure, de veritat,
tots, des del proveïdor fins al... tots, vull dir la veritat, eh? Vull dir que jo em sento molt orgullosa de que m'hagis remenat cap de projecte perquè he tingut una gran oportunitat amb aquest projecte. Bueno, ara ja crec que s'arriba el moment d'enfocar-nos. Vos vull ensenyar què és el que m'ha estat fent. Val? Aleshores, vaig intentar compartir... A veure... Suposo que ja m'estàs veient la presentació. Sí? Sí, Xesca, veiem. Sí, sí, Xesca, és perfecte. Perfecte, sí. Perfecte. Ara ja estic tranquil·la i ara a partir d'ara ja... a partir d'ara va... Quan us doy el rotllo de la meva criatureta, del meu fill, com dic jo, però que ja vos dic, que té molt de pares i molt de mares, aquest tramitador. Primer de tot, què és el que vos vull explicar? Quins estan aquests principis i objectius d'aquest tramitador digital? El que deia l'Esther, no? Quan varen començar, quan ella va venir, va dir, bueno, ara és el moment de pensar quin nou enfoc, cap a on hem d'anar per fer aquesta transformació digital, no? I el primer de tot que surt amb el cap és aquest tramitador digital, no? Després vos vull explicar els detalls sense entrar en detalls de com ha anat el desenvolupament fins ara del projecte. I mirarem les funcionalitats del mínim producte viable. Esperau un segon. Si me permeteu, crec que m'acabo d'equivocar. Perdoneu, això són les coses del directe. Em sembla que us estic compartint la presentació que no havia de presentar. Ah, però... Vale? Perdoneu, bueno, no sé si mateix. Tens algun canvi, perquè, Xesca, jo sí que estic veient la presentació sí, amb la sí, primera sí. diapositiva que es correspon, eh? No, Esther. Vale. Vinga, que són matisos, Saps que me faltava de la presentació, Esther? Digue'm. Me faltava la part del futur. Ara sí. Aleshores, per mi també és molt important que aquest projecte pues, vagi cap al futur, no? Home, això sempre. Aleshores, i el quart punt és els següents passos que... Però ara no estem veient la presentació, Xesca. Ai, Dios, es veig no, que bien. No. Perdoneu. O sigui, ens tranquil·litzarem, eh? No patiu, portem... un estrès important a sobre, ens estem relaxant en aquesta jornada i bueno. Bueno, això se diu les coses del directe, no? I tant. Ara no sé, sí. He d'aprendre a fer acudits. Ara sí, però no en format presentació. És que ara ja ho poses en format presentació i és... Espera, que s'està... Vinga, som-hi, dona-li. Molt bé, Xesca. Ara ho veus, vale. Fem un gran equip, Esther, tu i jo. Ja veu, bueno. Ho posaves en dubte i ho hem hagut d'esbrinar aquí davant de tothom. Bueno, doncs pues això, vale? Vull dir que... Bueno, el contingut ja més o menys ja n'hem parlat, vale? Me faltava aquest quart punt. Però també he preocupat quan he pensat, no, el futur també és important amb aquest projecte. Quins són els objectius que volíem assolir amb aquest tramitador digital? Doncs el que necessitàvem assolir era que poguéssim fer aquesta tramitació corporativa del sancionador. Amb quins punts crítics, bueno, doncs poder gestionar tota la part de les prescripcions i les caducitats. Tenir clar que els instructors tinguessin una eina perquè poder controlar aquestes prescripcions i aquestes caducitats eren superimportants. Tenir una homogeneització de criteris jurídics. Aquí l'equip jurídic ha fet una feinada increïble, però realment increïble. O sigui, han arribat a un consens que realment ja ho veureu al final de la jornada, que en sèrio, els instructors realment s'estan apujant moltíssim amb aquesta feina jurídica d'homogeneització. Que és també important. Bueno, doncs tenim la famosa llei 39 que i la 40, que també ens està donant també aquest procediment sancionador com ha de ser. Doncs havia de ser un tramitador que, evidentment, estigués absolutament alineat amb aquesta normativa. Tenir l'expedient digital.
que no és electrònic, que és digital, ja és un altre tipus d'expedient, tot i que segueix els principis dels documents electrònics, no? Evidentment, agilitzar la tramitació. Si tenim una eina, està clar que el que hem de fer és intentar mirar que la instrucció d'aquell expedient li sigui molt més àgil a l'instructor. Si no, ja no és una eina, sinó és un martiri, no? També hem volgut donar-li un enfoc en el qual, per un costat, no només estem treballant amb els documents que segueixen tota la normativa de la gestió documental, que aquí també els gestors documental han fet també una gran feina definint un catàleg de documents de l'expedient sancionador, sinó que també volíem també passar al concepte de tramitar basat en dades. Ja vos aniré explicant tot això. Val? Aleshores... Un moment, Xesca, que sempre tens aquesta tendència d'anar superràpid, no? Has parlat de components reaprofitables. He sentit jo, per allà. Sí. Això, per què? En quin sentit estàs parlant de components reutilitzables? Què passa quan estem parlant a nivell de tramitació de famílies d'expedients? Doncs tots tenen resolucions, gairebé tots. Hi ha alguna excepció, però són molt poques. Totes tenim l'alta de l'expedient. Resulta que tenen un codi d'expedient. Totes tenen que veure amb el ciutadà. O sigui, aleshores, comença a factors comuns que dius, i per què no muntem una arquitectura, per què no fem un sistema, un tramitador, que, amb aquest concepte de reutilitzable? Ja no és un tema només d'economia, sinó que també és un tema de que realment la nostra activitat tramitadora d'expedients dintre de l'administració està basada també en conceptes que realment són reutilitzables al llarg de diferents famílies d'expedients. No? Uh-huh. I amb aquesta idea, des de l'inici, des que van començar a pensar aquest tramitador, van pensar, aquí hem de fer peces reutilitzables. Oi, és un projecte molt sostenible, Xesca? Molt, molt. Aleshores, què és que realment? Per què estàvem comentant això? No? Aleshores, quan es va fer una fase d'anàlisi en la qual ja varen començar a treballar amb aquestes noves maneres de fer de cocreació, va ser una experiència realment molt xula, val? Aleshores, a partir d'aquesta anàlisi, el que sí que van identificar són aquests mòduls, no? Que ja pensant en reaprofitable, el tramitador ja s'està construint passats en mòduls. Què passa? Que dintre de la tramitació hi ha dos grans grups de mòduls, els que donen suport a la tramitació, els que donen, i després hi ha la part d'administració i configuració de lo que seria la tramitació, no? Aleshores, fixeu-vos, aquí tenim una sèrie de mòduls que són absolutament reprofitables per altres famílies, no? Una resolució, unes al·legacions, uns informes, val? Aleshores, doncs, aquí ja començam a intuir una mica el tema del reprofitament, no? Però, a més, el que també volem és que doni compliment a la llei 39. Què vol dir això? Que després, això el que necessitem és que també sigui capaç d'integrar-se en les nostres eines d'administració digital, l'Enotum, la signatura, tota la part del correu corporatiu, l'e-còpia... Clar, volem que aquest tramitador ens doni, amb els principis que havíem parlat, doncs realment és necessari que tingui aquestes capacitats, no? Aleshores, pensem en un tramitador digital, però també el nostre objectiu era el sancionador. Però fixeu-vos que no us doneu compte, no?, d'aquest esperit. I aquí, Xesca, hi ha alguna cosa que no m'acaba d'encaixar. Tu saps que jo necessito que m'expliqueu molt bé les coses. M'estàs dient que esteu desenvolupant dos tramitadors alhora? És que aquesta imatge és el que em diu, Xesca, jo veig tramitador digital i tramitador digital de sancions. I jo penso, Déu-n'hi-do, si tenim molta feina, com podem estar això fent-ho en paral·lel? No, Esther, no. No, perquè la idea és que construïm
tot el que part d'aquest tramitador i el que feim és definim una configuració d'aquest tramitador digital que serà la definició de l'expedient sancionador. O sigui, és com a, no fem dos sistemes d'informació o dos tramitadors, sinó que un es basa en afinar, configurar aquest tramitador digital. Tranquil·la, no estem fent dos projectes i no una doble inversió. Em deixes més tranquil·la i sobretot que no hi hagi inconsistències, però clar, que al final el que s'està fent és un tramitador digital amb això que comentaves, components reutilitzables, que al final ho personalitzes en el tramitador digital. Correcte, correcte. Gràcies, Jessica. Ja està, tranquil·la, el pressupost va bé. Uf, ja, veus que ja m'he posat nerviosa, no? Sí, ja ho he interpretat. Aleshores, clar, el que jo comentava, no? O sigui, realment abarcar, acabar de fer tot el tramitador digital de sancions realment és una feina realment llarga. Aleshores vam pensar, a més, perquè també és una bona praxis, no? Anem a fer el que es diu un mínim producte viable. D'aquesta manera, no només començam a tenir algun resultat, sinó que també provam que tota aquesta intel·lèquia d'aquest tramitador digital, d'aquesta modularització que hem dissenyat, realment funciona. Que entra dintre d'aquest producte mínim viable? Pues no, desgraciadament, ja m'ho hauria agradat perquè entrés molta més cosa, però perquè mínim producte viable entren només aquests mòduls. Val? De manera que, i de la part d'interfícies amb altres peces, eines d'administració electrònica, la que realment en aquest moment mos està entrant seria en tota la part de la comunicació amb el ciutadà i hem utilitzat una peça nova que és la que mos adjunta aquesta notificació tant electrònica com postal. I això és una gran novetat. Ja ho veureu, que després vos aniré explicant. Vale? Més pensant en l'arquitectura, vale? quina arquitectura hem pensat que necessitava aquest tramitador digital? Pues necessitem, per un costat, mòduls de tramitació reprofitables, que és el que comentava, com pot ser les al·legacions, unes resolucions. Val? Necessitem, com que ja he dit que seria algo basat en dades, doncs que també necessitem un catàleg de dades, en certa manera. Li han donat força a el que seria tota la part de gestió de dades. Una peça super, super, que jo m'encanta, jo l'adoro, vale? Que és l'orquestrador. L'orquestrador és una peça en la qual ajuda a l'instructor a tenir clar en quin punt de la tramitació està aquell expedient. Tenim tota la peça de la gestió documental, val? Que evidentment ara no tenim la integració amb Aresta pel mínim producte viable, però la tindrem. Però des d'ara ja estem preparant tots els documents perquè puguin ser després hi hagi aquesta ingesta a l'Aresta. No la tenim feta, però tot estarà preparat. Val? Tenim pels instructors, que és super, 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 és una eina super que necessiten, és aquesta gestió de terminis i d'avisos. Quan arriba la caducitat i quan arriba la prescripció, és superimportant tenir clar que quines són els que has de fer, no? Aleshores, doncs la idea és pensar realment és un disseny pensat en que realment pugui facilitar la feina als instructors. A nivell d'activitats, tenim el nostre procediment sancionador i l'hem dividit que aquest procediment sancionador té activitats. Tenim activitats que són de gestió de dades, com seria la part d'alta d'expedients. Tenim activitats de notificació a les parts interessades, de comunicació amb el ciutadà. Podem enviar-li missatges a la seva àrea privada. El ciutadà ens pot fer l'aportació documental a l'àrea privada. Tenim la conciliació del pagament, tenim el seguiment del pagament de la sanció i tot això està integrat dintre del nostre tramitador. Val? Tenim una vista en aquest moment és mínima de lo que seria la vista de l'expedient, val? I també doncs tenim el tancament de l'expedient, val? Aquestes són activitats que fixeu-vos que són també reaprofitables. Si ara estiguéssim fent, un tramitador de reclamacions patrimonials, moltes d'aquestes activitats serien perfectament utilitzables, no? El codi podríem utilitzar el mateix codi. L'únic que hauríem de fer és doncs acabar d'afinar-lo. A nivell de dades, ja hem parlat que també era un tramitador basat en dades. Val?
Bueno, doncs això vol dir que les dades també necessiten també aquesta empenta, no? Hem fet una... Aquí han lligat molt, potser perquè, si em permets, Esther, faré una cunya publicitària cap al govern de les dades, no? Home, molt bé, Xesca. Justament jo m'he callat i no he dit res perquè dic, escolta, hem parlat al principi de cocreació, de que és un projecte inspirat en metodologies àgils i ara el tema de l'orientació a la dada, és que ho tenim tot, eh? Jo... molt bé, aquesta cunya. Jo, la veritat és que, a més, és veritat que les ha donat a l'equip tant de murga amb les dades que jo, però al final, que jo no sé si acabaran ja dir, oi, mira, la senyora dades, però sí que és veritat, vull dir, perquè des del moment han tingut clar que aquest model també havia de ser un model de dades que també ja fos, ja tingués una estructura que també fos fàcilment governable, val? Que ja tenim tres classificacions de dades que ja, en certa manera, ja són rosa bastant una mica el que serien també una part de les classificacions que venen amb el govern de la dada, no? Tenim el que dèiem les dades corporatives. Un infractor és un infractor, sigui d'agricultura, sigui d'empresa, sigui de territori o sigui de l'ATC. Per tant, aquesta dada és una dada corporativa. També tenim dades que són pròpies de qualsevol expedient sancionador dintre la Generalitat. Una infracció, tothom, tots els expedients sancionadors tenen infraccions. Tots els expedients sancionadors tenen gravetat de la sanció. Alguns no tenen import, perquè n'hi ha que com el SOC, no posa multes, vale? Però sí que tenen aquest concepte de gravetat i d'infracció. Però també el que volien donar també resposta és a cada una de la informació sectorial de cada departament. Vull dir, no és el mateix el sancionador d'agricultura que el sancionador de comerç. No és el mateix el sancionador del SOC que el sancionador que pugui tenir territori amb els ferrocarrils, no? Aleshores, hi ha una capa d'informació que sí que aquesta s'ha de definir per cada matèria sancionadora, que ens dona aquesta facilitat de poder treballar a nivell d'informació sectorial. Una cosa, Xesca, jo veig perquè has acabat, no?, d'explicar-nos sí. aquesta foto, però sí. És que a mi em queda un dubte una altra vegada. Jo veig que tu estàs aplicant aquest principi de reaprofitament, són persones sostenibles, però realment com s'ha pensat cobrir totes les funcionalitats necessàries pel tramitador digital dins del sancionador? Doncs mira, dintre del pla de treball d'aquest projecte, vale? I aquí és allà on realment... Aquí teniu la foto de el que ens entra dintre del mínim producte viable, que li deim el release 1. Tot això és una mica vocabulari també de desenvolupament agile, no? Vull dir, potser no tenim 100% el projecte fet amb agile, però sí que hem adoptat algunes coses de l'agile que ens han funcionat força bé, no? Aleshores, clar, això és el que tenim ara. Bueno, d'acord, doncs que aleshores, doncs, tenim un release 1, vol dir que tindrem un release 2, no? I què és el que ens entrarà pel release 2? Pues estava el release 2 és el que ens vol donar les funcionalitats de tramitació massiva. Ara, en aquest moment, pel pilot, els pilots que tenim són sancionadors que tenen de l'ordre de 200-300 expedients a l'any. Però si parlem del SOC, estem parlant de 50-30, entre 40 i 50.000 expedients a l'any. Si parlem de seguretat ciutadana, por ahí va. Si parlem aleshores, doncs clar, aquest release 2 està pensat precisament per donar resposta en aquests sancionadors. I després el release 3 i el release 4 formaran part de donar resposta de la resta de funcionalitats que necessitem per tenir el nostre sancionador absolutament complert amb totes les integracions, inclús les eines d'autoconfiguració, perquè, com ja t'he explicat, tenim el nostre tramitador digital, però hi ha una feina de configurar per tenir els sancionadors, no? Aleshores, doncs bueno, és en aquest moment, amb aquests releases, és quan ho acabarem entenguent tot. Val? Sí, sí. És que tu passes veus, ja t'havia vist jo que passaves de diapositiva. Ara ja em queda clara la pregunta anterior, però jo veig que la majoria de funcionalitats que tens aquí establertes en aquests releases que comentaves ja estan en altres tramitadors. Per tant, jo em pregunto, què té d'innovador el mínim producte viable del tramitador digital de sancions? Ha tingut la manera de treballar.
hem escoltat molt els instructors que necessitaven. Ha tingut que el fet de que s'estigui construint amb aquestes peces reutilitzables, també ja veureu. Vull ensenyar-vos una mica l'aspecte que té. No entraré a donar d'alt un expedient, però sí que vos mostraré diferents punts. Ha tingut això, vull dir, ja que tenim una arquitectura que està basada en aquestes peces reutilitzables, doncs ha tingut aquesta orientació de dades, aquesta orientació cap a l'usuari, de manera que realment, bueno, ara el veureu, els que ja esteu acostumats a treballar amb altres tramitadors corporatius, bueno, jo vull pensar que veureu la diferència. Jo li trobo la diferència, però també és veritat que jo sóc la mare de la criatura, com dic jo, i els bueno, la mare, vull dir que enteneu-me. Sí, Xesca. Eso, ¿vale? Que jo le tengo mucha pasión, al nostre tramitador. Aleshores, si me permeteu, voldria fer una pinzellada de diferents aspectes funcionals que ja tenim construïts, no? Tenim unes capçaleres basades en el qual, doncs aquí tenim uns cercadors en el qual tenim el cercador senzill que tu busques per una paraula clau i te busca, però també s'expandeix i poden tenir el cercador avançat. Identificació d'usuari, les tasques pendents, la llista d'expedients. Què més tenim? Ui, aquí ja hi ha alguna cosa diferent. Ah, que sí que ja veus una cosa diferent. Aquí tenim, per un costat, a més de la capçalera general, després ja baixam a un nivell d'una capçalera a nivell d'expedient, perquè ja entram a dintre de l'expedient. A més, aquest expedient tenim per un altre costat que tenim unes vistes de... aquest procediment que jo vos deia guiat, vale? Que això és aquest famós orquestrador, que ja li dic, jo li té moltíssim de carinyo. Fixeu-vos aquí la iconografia, vale? Que mos diu quan una activitat ja està tramitada o quan encara està per tramitar i quan realment encara no la poden tramitar. Això realment... Però perdona, per una persona... Xesca, això és fruit de les sessions de cocreació, estic segura, i tant. Considera l'experiència d'usuari. I tant. Tot això ha estat... Els instructors, el grup d'operatiu, han anat dient exactament quines necessitats tenien, vale? I a més, no només volíem tenir un procediment tancat i guiat i que anàs fent, sinó que també les han donat la possibilitat de tenir tota una sèrie d'activitats que poden llançar a banda, vale? De manera que tenen el que li deim el bypass del problema, no? O sigui, imagineu-vos que aquí hi ha una notificació de l'acord d'inici, ha fallat per lo que sigui, don igual, no passa res. A més dels reintents que puguin haver per nivell tècnic, també pots llançar aquesta notificació per un altre costat, no? Aleshores, doncs, com si estiguessis a la... diguessis, ara me'n vaig a la pica a fer la notificació. Pues tot això està integrat, vale? Aquí dintre. Què més té? El que vos comentava, no? Tenim aquesta capçalera, que és aquesta capçalera general simplement, doncs, que estem amb el tramitador i el nostre usuari, però una vegada que estem a dintre, tenim aquesta capçalera que ens dona aquesta informació de l'expedient, amb el codi, la descripció. Però és que aquí hi ha una sèrie de camps que cada matèria sancionadora es podrà configurar. Si jo considero que per mi la matrícula és superimportant del vehicle, doncs la posarem aquí dalt a l'hora de configurar. Estem fent una sèrie de estem construint un tramitador que realment el podrem customitzar a cada una de les necessitats de la matèria sancionadora que s'hagi de tramitar. Tenim, per un costat, dues visions. La part d'aquest orquestador, que ja vos comentava, en el qual pues, aquí mos va guiant quines activitats han fetes i quines són les següents, quines poden fer i quines no poden fer. Però també tenim una part informacional en la qual podrem allà consultar. I si hi ha hagut una errada d'una dada, també allà es podrà modificar. Vull dir, l'instructor tindrà la potestat de tenir alguna dada que pugui modificar aquí. La típica, ostres, quantes vegades, que a mi me passa molt sovint. Jo sóc terrible amb això. Les errades ortogràfiques, bueno, aleshores, doncs, quan llavors es miro a vegades amb una mica dislèxia, dic, mi catxin d'ena, que he posat malament el títol, no? Doncs ja està, vull dir, aquí ho podran fer. I tenim aquesta doble visió, no? Aquesta guiada amb aquest procediment, però llavors també hi ha aquesta part orientada a que es pugui modificar una dada sempre en control, eh? Sempre.
Tenim les taules es despleguen. Hi ha una informació d'una capçalera important, però d'intre tu desplegues i acabes tenint més informació molt més detallada de cada una d'aquests elements de les taules. Això és genèric, estiguis en qualsevol pantalla, no? O sigui, tot això són components que s'han desenvolupat, que el que fan és que treballen de manera similar, sigui quin sigui el contingut. Això també ajuda també l'usuari, perquè al final, si tu funciones de la mateixa manera en cada una de les taules de les diferents pantalles, també la teva corba d'aprenentatge és molt més ràpida. Sí, és que una cosa que m'has deixat una mica preocupada, després ràpidament ho has dit, perquè semblava que estaves fent tota l'estona una porta per darrere, saps? No, he pensat, no. Dic, la Xesca està fent una porta, però no, ja ho has aclarit i m'he quedat molt més tranquil·la, Xesca. No, hi ha control de seguretat, vale? Hi ha control de seguretat. Segona, també és veritat que una de les coses que hi ha a dintre de ara aquí és una captura de pantalla, són les possibles esmenes. O sigui, a veure, si tu has enviat alguna cosa al ciutadà i l'has d'esmenar, s'ha de fer com toca, des del punt de vista jurídic. S'ha d'enviar una resolució d'esmena. Faltaria més, no? Però el que sí que fem és confiar que els nostres instructors saben què fan i saben què tenen entre les mans. Vale? Vull dir, que les donem les eines, val? Però no és un sistema absolutament tancat que no pugui sortir-se, sinó sempre tindrà una sortida sempre amb la validació de que tingui l'accés a aquesta funcionalitat. Val? Val? No, malament. Vale? Aquest orquestador, si me permeteu, ja vos dic que per mi és una de les peces que a mi m'encanta, és capaç de gestionar activitats en paral·lel, activitats seqüencials, no? Activitats que són opcionals també, no? Vull dir, per exemple, si tenim un expedient sancionador, n'hi ha que tenen mesures provisionals i n'hi ha que no. Val? Bueno, doncs això és algo que dependrà si d'aquell expedient n'hi ha hagut mesures provisionals o no. Doncs, escolta, doncs és una d'aquestes activitats que seran opcionals. Això, tot això l'orquestador és capaç de gestionar-ho. És l'instructor que decideix realment realitzar aquella activitat o no. Una cosa, perquè és que tu al llarg de la presentació ens has dit, o sigui, és que jo havia comptat que fins ara en 3 diapositives havia sortit la paraula orquestador. I és que m'ha cridat l'atenció des de l'inici, no? Ara s'ha explicat, però realment com ajudarà l'instructor aquest orquestrador? Perquè jo ho veig com un instrument d'ajuda, de suport que em facilitarà, no sé, com una orquestra, no? Amb una orquestra, aquesta harmonia, aquesta direcció. Doncs la veritat és que aquest orquestador, el que està... Vaig a l'anterior. És que vas molt ràpida, Xesca, si és que no em dones temps. Que estic massa entusiasmada, és que de veritat li tinc tanta il·lusió que és veritat que m'entusiasmo fàcilment, no? Molts passa que moltes vegades l'instructor té tan clar els passos que és igual, tingués o no tingués un orquestrador, seria capaç de tramitar i d'instruir un expedient sancionador. Però també és veritat que quan tu has deixat un expedient i en tens damunt la taula 24 i n'has d'agafar un altre, ostres, en quina punta estava, no? Aleshores, clar, està pensat l'orquestrador perquè amb icones te doni exactament en quin punt està de la tramitació aquest expedient. Aposta, penso que és un gran ajut per l'instructor, no? Ja sap quins passos ja s'han fet, ja sap quins passos encara li queden. Val? Ja vos dic, estic convençuda de que si fessin tots un expedient cada dia o només un expedient del principi al final, l'orquestrador no tindria sentit, perquè realment tothom ho tindria en el cap. Però, per desgràcia, la feina que estem fent tots, normalment acabem tenint damunt la taula una quantitat d'expedients a processar, i este com estava, Dios mío. Vale? Aleshores, doncs, aquestes ajudes, que això sí que han ajudat molt la part
d'usuari, no? Ai, no m'ho sortirà la paraula, d'usabilitat, aquestes sessions que hem fet amb ells, doncs ells han escollit quines eren les que les... O sigui, se les anava proposant diferents iconografies i ells anaven escollint les que realment les ajudava més, no? Vull dir que l'orquestrador estat s'ha construït una mica també amb aquesta ajuda, precisament, de que els instructors diguessin que per ells que els donava més ajut, no? Aleshores, les activitats que són gestió de dades, bueno, intento anar un poc més així un poc de pressa, perdona, perquè si no sí. Les activitats que fan gestió de dades es poden configurar. Necessites un camp més, es pot afegir. Necessites un camp que sigui obligatori, es defineix, vale? Que hi ha per la part documental? Bueno, doncs la part documental no només tenim que a les activitats que són, per exemple, a l'alta de l'expedient, doncs a més podem pujar documentació externa o generar documentació a partir de plantilles. Aquesta documentació, ja vos he dit, com que ara no el tenim, la integració amb Aresta, el que passa que sí que ho volem tenir tot preparat per quan puguem dir OK a Aresta. S'està fent tota la part de metadades, se l'està associant a cada document que se li pugi a les seves metadades. ¿Vale? Vull dir que intentem que tot això tingui aquesta continuïtat de conceptes de l'administració digital. La comunicació amb el ciutadà, que per nosaltres és superbàsic, no? O sigui, tenim les eines per poder obrir l'àrea privada del ciutadà, poder fer-li missatgeries, poder-li fer requeriment de documentació, poder que ell pugui fer també el pagament també online, vale? Generar-li la carta de pagament perquè pugui anar també a pagar-lo al banc. Vull dir, tot això... L'instructor no necessita anar a fer res. Aquí, directament, el tramitador ja té les funcionalitats implementades perquè realment l'instructor l'únic que hagi d'anar fent és passant aquests passos. No? I, sobretot, estar tranquil que el ciutadà en tot moment està informat. Inclús pot enviar-li missatges a banda, si li interessa. Val? La part, també, que també és, per mi crec que és un gran avanç, que és la part de tota la gestió dels pagaments. Aleshores, tenim nosaltres el que fem és enviar al l'IDECAT, que és la plataforma que gestiona els pagaments, aquesta petició de pagament, el GIDECAT fa la gestió del pagament i mos va tornant. L'instructor tindrà en tot moment quin estat està el pagament, si ha pagat o no ha pagat l'infractor. I ell prendrà la decisió. Si considera que al final ja han passat els terminis i ja les al·legacions estan estudiades i ja vol, doncs ell tindrà el moment, en aquell moment gestionarà si vol fer la resolució o no, no? Però tindrà aquest sistema que l'informarà d'aquesta conciliació. L'altra novetat, vale? Aquí sí que ha estat també una novetat tecnològica importantíssima, no? Tenim una integració amb el gestor de sortides, que dèiem, que és aquest gestor de sortides. És una peça que el que fa és mos gestiona no només les notificacions electròniques, sinó que també mos gestiona les notificacions postals. Des de l'impressió de les caràtules i l'ensobrat, vale? Fins a lo que seria el seguiment de la notificació postal. Per tant... Escolta, Cesc, escolta, que això de cara a l'instructor, això està molt bé, no? Gestió de la notificació electrònica, de la notificació postal, sembla que pot haver-hi un estalvi de temps, però és realment això? Sí, sí, és així. Sí, és així. Sí? Vull dir, almenys han deixat de tenir que estar comptant que rebre la targeta blava, la targeta rosa. Vull dir que per l'electrònica potser no ha estat... ja era àgil, no? Però ara, en aquest moment, tenir-ho integrat també per la postal, jo penso que serà un gran estalvi, simplement, i també de tranquil·litat, eh? I sobretot, hi haurà una feina que no era donava valor, que era aquest control d'aquestes targetes de la notificació postal, que ara ja no calen, no? La identificació es fa com totes les aplicacions que tenim transversals, no? A través del nostre usuari Atri.
Val? I, evidentment, hi ha tot un tema de control de seguretat. O sigui, en principi, no tothom podrà veure totes les matèries, i, bueno, no tothom, i dintre de cada matèria hi haurà també una gestió de visibilitat i de rols, també. Vull dir, de manera que si hi ha una segmentació per territori també es podrà configurar. Vull dir que realment, al final, sí que realment... Aquesta entrada de seguretat també s'està... I això està dintre del mínim producte viable. Eh? I després també tenim aquesta opció de tenir una gestió de les meves tasques pendents, no? De manera que no cal... O sigui, aquí ja tens un llistat que, com dic, bueno, escolta, què tinc que fer avui? Vale? I aquí hi ha una ordenació, a més de que l'instructor se pot ordenar de la seva manera, hi ha una ordenació també per tipus de... O sigui, per el temps de caducitat... Vull dir que és que... Aquí també tenim en compte amb el sancionador tot el tema crític de tota la gestió de la caducitat i la prescripció. Evidentment, com bon tramitador corporatiu, necessitem l'historial, val? Perquè això ens donarà aquella evidència tecnològica de que ha passat en tot moment amb l'expedient. La part de guai, que jo dic jo, que és tota la part de gestió d'avisos, no? O sigui, l'instructor rebrà un avís quan l'expedient estigui, li falti un temps, que també se configura perquè caduqui o perquè prescrivi, o perquè quan un avís també de quan el ciutadà li ha fet una aportació documental. Vull dir que, en certa manera, és un sistema que el que també te fa és ser una mica... bueno, vull dir, pots esperar aquests avisos perquè tu ja... Ostres, ja m'he avisat, ja m'hi puc posar. I una cosa que també els instructors, quan van estar treballant-ho a nivell d'experiència d'usuari, també vam estar... És aquesta gestió d'aquests terminis, no? Aquestes iconografies en les quals doncs, també al final doncs, tenim, ells també de manera gràfica poden veure quan realment aquests terminis, que són importants per la tramitació, doncs també el... Aquest punt és molt important, Xesca, perquè aquí sí que hi havia, no, segons vam dir, una alerta, no? Que, sí. Per tant, aquesta funcionalitat, diguéssim, pot ser de gran utilitat, no? Per l'instructor. Jo crec que sí. Jo crec que això era una de les coses que el grup operatiu, des de l'inici del projecte, sempre mos va estar transmetent, no? De que una de les coses que les feien patir és aquests terminis, no? Tenir clar en quin moment i tenir-los fàcilment identificables. De manera que això pues, bueno, pues les ajuda, no? A tenir més tranquil·litat i més calma i, per tant, una tramitació com a més segura, no? Uh-huh. Així que jo crec que, sincerament... Jo crec que li pots deixar per parlar una mica, no? Jo crec que a Josep, sí. Maria, jo penso que ens has explicat molt bé. Sí. Es nota la teva estima al projecte, Xesca. I, escolta, li deixem parlar una miqueta al Josep Maria perquè penso que té coses interessants també a compartir amb nosaltres. Jo crec que ara la part del Josep Maria és una part també que és la continuació de tot el que hem estat fent fins ara. Ah, el futur, Xesca. I és el futur, val? I la veritat és que també va estar entomant moltíssimes il·lusions i moltíssimes ganes. Josep Maria, agafes tu el control? Sí, o si em poguessis seguir passant les pàgines tu. Jo te passo, ja te les passo jo, vale? Perfecte. Passo. Bé, doncs el sancionador, el tramitador digital de sancions és una realitat, és un present, perquè ja està avui en dia en producció i ja s'estan podent introduir expedients, però també és un futur, i és un futur molt, molt ric. I en aquest futur, el primer pas que estem abordant és el repte de la massivitat. El tramitador digital de sancions a dia d'avui és un tramitador artesanal, és a dir, és un banc d'eines d'un artesà en el qual doncs, hi ha tots aquells instruments que els que no som del seu ofici no sabem de què són, però que permeten fer bé la seva feina, però es fa d'un en un. L'artesà utilitza, o en aquest cas doncs, l'instructor o instructora, utilitza doncs, en cada moment, controla en cada moment a on fa clic, controla en cada moment què li passa amb aquell expedient. Això va molt bé per expedients complicats. Hi ha expedients que els que us estimeu la vostra feina, estic segur que hi ha hagut algun dia que acabeu un expedient i dieu això, aquest expedient ha estat una obra d'art, perquè ha estat molt difícil, però hem aplicat en cada moment el que tocava i hem aconseguit sortir-nos-en. Per tant, aquest tramitador artesanal va bé per aquests casos. També va bé per a matèries sancionadores que tenen un volum reduït, és a dir, si tens 50 expedients a l'any, doncs ja et pots permetre de fer-los un a un, doncs anant fent clic, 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 expedient, expedient. I el que facilita, doncs, com deia, és una flexibilitat màxima. Però
Això clarament no serveix quan ens trobem amb volums molt elevats, amb volums de 30.000, 40.000, 20.000 a l'any, doncs evidentment de manera artesanal no pots fer. I és per això que en el tramitador digital de sancions estem introduint dues modalitats noves de funcionar, que són l'automatisme i el funcionament per lots. I comencem per la d'automatisme, que l'estem començant a desenvolupar en col·laboració amb el SOC, per al sancionador que es fa amb les persones que no han complet alguna de les condicions vinculades amb la prestació d'atur, i que consisteix en un funcionament, diguem-ne, robotitzat en el que aquest automatisme s'activa quan es compleix una regla. Per exemple, doncs, si hi ha un acord d'inici que ja està signat, doncs la regla és, doncs, detecto que allò ja està signat i li faig la còpia autèntica i genero el document de notificació de l'acord d'inici i l'envio a signar i li faig la còpia autèntica i ho agafo tot això i faig un apunt a carpeta i ho penjo a la seu electrònica, a l'àrea privada de la persona i, a més, faig la notificació. Tota aquesta seqüència de passos s'activa, doncs, quan s'ha complert una regla que en aquest cas és doncs, acord d'inici i signat. Això, per tant, és un funcionament que es produeix d'un en un i molt ràpidament, és a dir, a velocitat de la màquina. Però al mateix temps és rígid, és a dir, la màquina està programada per fer tota aquella seqüència de passos i, per tant, això per algun expedient pot no ser convenient. És per aquest motiu que aquest automatisme va complementat amb un botó, amb un interruptor d'engegar i apagar, de mode de posar o treure el mode automàtic que serveix o per tot el procediment, és a dir, aturem tots els automatismes i ara volem funcionar manual per tots els expedients. Hi ha un altre control més fi que és expedient a expedient, és a dir, molt bé, aquests 999 expedients em sembla molt bé que vagin en automàtic, però l'expedient número 1000 té una particularitat, és un cas molt rar i aquest el posem en mode manual per tractar-lo doncs, com fèiem fins ara de la manera artesanal. I, finalment, hi ha una altra manera de funcionar, que és intermitja en quant a flexibilitat, que és el funcionament per lots, que és una manera de funcionar que l'activarem en els propers mesos quan comencem a treballar en col·laboració amb el Departament de Territori i Sostenibilitat per als sancionadors de ferroviari, per entendre's, el sancionador de les persones que es colen en el tren, i per al sancionador de Seguretat Ciutadana i, per tant, el que va vinculat a l'activitat del cos de Mossos d'Esquadres. En aquest cas, la manera de treballar per lots consisteix en que un empleat fa una cerca, doncs mira, a veure, tots els expedients que van entrar, tots els expedients que tenen l'acord d'inici notificat. I sobre aquest selecciona què entra i què no entra, doncs mira, aquests 990 sí que segueixen en automàtic i els posaré al forn i en canvi aquests altres 10, aquests els vull treballar a mà perquè aquests sé que tenen particularitats. I llavors aplica l'operació massiva a tots els, doncs en aquest exemple, els 990 expedients alhora, els que hagi seleccionat. Per tant, és com deia, un punt intermig de flexibilitat. Si pots tirar endavant, Xesca. Llavors, anem a veure com es tradueix aquest funcionament d'automatisme, que és el primer que estem desenvolupant, en el flux de la tramitació. Partirem per aquests sancionadors massius, en tot cas, d'un sistema sectorial, doncs, que és el que produeix les dades que donen lloc a l'expedient, que és el que produeix les denúncies o les actes d'inspecció. Com en els tres exemples que us he citat, amb els que estem començant a treballar, doncs serien la base de dades del SOC, que de fet no és del SOC, sinó que és del sistema d'ocupació estatal, o l'aplicació en la qual els revisors de tren o les empreses ferroviàries introdueixen les denúncies, o les denúncies del cos de Mossos d'Esquadra. Doncs bé, aquestes dades externes s'han d'introduir a través d'un sistema sectorial, que és aquesta caixeta blava, i que per entendre'ns és un petit modulet que ha de fer la vostra àrea TIC, s'introdueixen a través d'una interfície estàndard en el tramitador digital de sancions, que és tot això que comença així en color salmó. Llavors, el tramitador digital de sancions el que fa és el que pot tenir configurats aquests automatismes. Tot allò que entra es carrega i se li genera l'acord d'inici, cosa que vol dir tots aquests elements que es deia, doncs es genera el document, s'assigna, es fa la còpia, es genera el document de la notificació, s'assigna, es notifica, es fa la punta carpeta. Després, si no ha passat res més, si no hi ha hagut al·legacions o no hi ha hagut cap altre esdeveniment, doncs quan passi el termini se farà la resolució.
I també dintre d'aquesta cadena d'automatismes també està inclòs la possibilitat de descàrrega, de descàrregues periòdiques o de descàrregues cada quan la unitat, cada quan l'instructor vulgui, cap a un altre sistema extern. En el cas del SOC, per exemple, el SOC no executa directament la sanció, sinó que passa uns fitxers a través de CIR en el Servei d'Ocupació Estatal, que és el que aplica la sanció consistent en deixar de cobrar un temps la prestació d'atur. Tot aquest automatisme inclou un pas que és el de l'assignatura. En aquest cas, comentem que l'assignatura pot tenir tres vies, o l'assignatura amb TCAT. Per tant, la persona signa, l'instructor que està allí davant signa aquell expedient en concret, signa aquell document en concret, o assignatura en porta signatures, cosa que permet signar-ne doncs, uns quants a la vegada, o l'assignatura més adequada pels processos massius, que és l'assignatura amb segell d'òrgan, en la qual doncs, no hi hauria cap intervenció humana, i per tant és per als casos en els que ningú ha tocat aquelles dades manualment. Tot això funciona, com deia, automàticament, excepte si passa alguna cosa, com per exemple que entra alguna al·legació, i llavors és quan l'expedient cau en mode manual, cau en mode artesanal. Llavors, aquella al·legació doncs, la tractem artesanalment doncs, amb tot el carinyo que mereixi i, posteriorment, doncs veiem si allò s'ha de continuar en mode manual o allí ja se li ha acabat l'aportació de valor que pot fer un ésser humà i, per tant, ja tornem a engegar el botó de l'automatisme i que doncs, enviï les notificacions ell sol i faci tot el que fa i completi l'expedient ell sol. Josep Maria, una pregunta, perquè això de la tramitació massiva he de dir que m'encanta, no? O sigui, sona molt bé i sembla que serà de molta utilitat, no? Però quins acceleradors identifiqueu en aquesta tramitació massiva? Bé, els acceleradors, en realitat, els ha d'identificar cada unitat, per cada matèria sancionadora. Per exemple, en el cas del SOC han identificat que totes les dades que entren procedents del sistema d'empleo espanyol, del SEPE, no tenen per què tenir cap intervenció, per tant, que no aporta cap valor que un empleat de la Generalitat, que un instructor del SOC, se'ls miri un a un abans de fer l'acord d'inici. Per tant, aquí s'hi activarà aquest automatisme de la càrrega, i és a dir, dades que entren, dades que al cap de pocs minuts pot estar l'acord d'inici notificat. Però, en canvi, en altres procediments, com en el cas d'alguns altres dels que tenim aquí, per exemple, el cas de Seguretat Ciutadana, necessiten un primer treball, una primera aportació manual de dades o almenys una primera revisió per part de l'instructor abans que surti l'acord d'inici. Per tant, en aquell cas, doncs, no activaran aquest automatisme, aquest robotet que veiem aquí en la peça de la càrrega o de l'acord d'inici. Per tant, al final, del que es tracta és que la màquina faci la feina de màquina, és a dir, la màquina faci allò que no aporta valor i que puguem dedicar el 90% del nostre temps o el 100% del nostre temps en el 20% d'expedients que sí que, o en el 20% d'activitats que sí que cal que una persona amb criteri s'ho miri. Mm-hmm. Molt bé, moltes gràcies. I tot això és el full de ruta que tenim pel tramitador digital de sancions, però, com us havíem comentat abans, aquest tramitador és un tramitador doble. Per una banda, és un tramitador digital de sancions, però, per altra banda, si us mireu una pantalla qualsevol, doncs veieu vista prèvia de l'expedient, parts interessades, alta de l'expedient, safata d'entrada, iniciar, pagament, resolució... Pràcticament tot el que hi ha aquí, si canviéssiu només algun petit text, doncs acord d'inici, doncs potser no. Si canviéssiu algun petit text, es podria convertir en un tramitador d'una altra cosa. Ens podria convertir en un tramitador, per exemple, de convenis, de responsabilitat patrimonial, de gestió de registres administratius. Per tant, aquesta arquitectura que hem construït s'ha construït ja amb aquesta intenció, amb la intenció de poder allotjar inicialment la família de tramitadors de sancions, que era aquella en la que teníem més prioritat després de les lleis 39 i 40, però també pot allotjar altres famílies. Algú, em sembla que en el xat he vist que l'Elisabet preguntava abans que quan estaria aquest nou tramitador genèric disponible. Doncs bé, quan tinguem casos d'ús prou voluminosos sobre la taula. Per tant, si per part dels departaments que esteu aquí presents ens identifiqueu o no, és que tenim un determinat tipus d'expedients que tenen molt de volum i que ens donen molts mal de caps i que no tenim i que mereixerien tenir un tramitador a nivell corporatiu que es gestionés, doncs podem passar a generar, a introduir-los com una segona família de tramitació, doncs, a part del sancionador, dintre aquí mateix. En definitiva, doncs, aquest tramitador el tenim concebut doncs, això, com uns mòduls, com unes peces de Lego que ens permet anar construint coses diferents
cosa que facilita, per una banda, una sostenibilitat econòmica, és a dir, les mateixes peces serveixen per moltes coses, en lloc d'haver de pagar tramitadors semblants a proveïdors diferents, i, per altra banda, ens proporciona una interfície estàndard, una manera comuna per a tota la Generalitat de fer les coses, que fa que, doncs, si una unitat porta sancions, però també porta alguna altra família que també estigui, alguna altra família de procediments que també estigui en aquest tramitador digital, doncs ho sabrà utilitzar ràpidament perquè tot es fa, la manera d'utilitzar-lo sempre és la mateixa. I finalment, per acabar de completar el full de ruta, doncs queda tota la resta. Tota la resta de caselles que en les primeres pàgines d'aquesta presentació us havien marcat en gris, com que encara no estaven disponibles, doncs evidentment tenim el full de ruta de completar-les. Això inclou totes les activitats de tramitació que ara no estan desenvolupades. Algú preguntava en el chat que si aquest tramitador tindria alta de denúncies o tindria actuacions prèvies. Bé, a dia d'avui, això ho permet, però com a documents externs, és a dir, externament pots gestionar amb el Word, pots fer el document que sigui i el puges, però evidentment aquesta és una manera de funcionar que a petita escala pot funcionar, però que a llarg termini necessitem que el tramitador ens doni un suport i ens doni unes pantalles on piquis dades de la denúncia o on piquis dades de les actuacions prèvies i allò ho pugui gestionar. Doncs totes aquestes activitats de tramitació que no les tenim desenvolupades a dia d'avui, doncs les anirem desenvolupant en els successius releases a mesura que anem trobant uns casos d'ús que ho facin necessària, doncs com ja estem fent en el cas d'aquests sancionadors massius que ens estan portant a desenvolupar alguna d'aquestes peces que encara no teníem. Després també, dintre d'aquest full equip, amb tots els extras de sèrie, s'inclou també el desenvolupament d'integracions que a dia d'avui encara no tenim. I finalment, s'inclou també la qüestió de la configuració. La nostra visió és que aquest tramitador digital a llarg termini serà tan utilitzat, tant per tramitació de sancions com per altres famílies de procediments, que evidentment que tindreu moltes ganes de poder-lo configurar vosaltres mateixos i no haver de dependre de nosaltres d'explicar-nos què voleu i que nosaltres convertim això en una configuració. Per tant, això també està previst en el moment en què veiem que el volum de matèries que hi ha aquí posades és suficientment gran, doncs passareu a tenir aquestes funcionalitats. Amb això es respon alguna pregunta de, crec que era de l'Elisabet, que en quin moment es podien canviar les dades que es veuen en una pantalla, com ho podré fer, doncs ara ens ho has de dir nosaltres, després, a través de la teva organització, doncs ja ho podreu fer vosaltres, o també la Conxita que ens preguntava que com es parametritzava aquest workflow, doncs la resposta és aquesta. Ara ens ho heu d'explicar nosaltres i nosaltres ho fem, però a la que aquest tramitador tingui molta vida ja, doncs això ja no tindria, ja seria un coll d'ampolla i passareu a tenir vosaltres les eines per canviar-vos aquesta configuració. I fins aquí crec que ja hem explicat tot el que tocava. No sé si tocaria ara, Esther, Xesca, repassar algunes preguntes que hi ha en el chat. Ara la part que queda és la part de la presentació de la guia jurídica. Ah, cert, sí. Doncs endavant. Endavant, Carles, quan vulguis. Bon dia a tothom. Benvolgudes, benvolguts. Soc Carles Serrano, advocat de la Generalitat, que presta els procediments en el lloc corresponent de responsable al gabinet jurídic, més concretament a la Direcció General de Serveis Consultius i Coordinació Jurídica. Agraeixo a tothom la seva presència en aquest acte. Dono les gràcies també a les instàncies organitzadores i m'alegro molt de que es comenci a muntar jornades com aquesta, que seran absolutament necessàries per passar al pas següent del que ha estat la tasca desenvolupada fins ara, que és la de donar a conèixer el producte final resultant i anar interioritzant una forma de treballar doncs, molt diferent a aquella a la que estem acostumats, sobretot els que són ja d'una època que està doncs, cridada a periclitar. La qual cosa no vol dir que nosaltres no fem tot el possible per adaptar-nos.
Abans de presentar el que és el document, d'entrar directament amb el document, és important tenir en compte els antecedents des del punt de vista de saber l'origen, no solament de la proposta, sinó d'on venen els continguts i com es fa finalment la mateixa. Com ja d'alguna manera assenyalat, doncs, en aquest moment es va tirar endavant un projecte de tramitador corporatiu del sancionador que després de molta feina es va presentar oficialment per tota la tasca que ja s'havia desenvolupat cap al 2018, no? El que era el comitè director del que era el projecte. El projecte, en definitiva, s'estructurava, des del punt de vista del treball, en una tríada principal del que és, no el projecte de plataforma d'estructuració, sinó la tasca de caràcter jurídic, que era el comitè director, que estava integrat doncs, per representants del Gabinet Jurídic de la Generalitat, de diversos departaments, Empresa i Ocupació, el DARP, el Salut, el CETITI, Vicepresidència, la llavors Direcció General de Modernització i Innovació de l'Administració, etcètera, etcètera. Penjant d'aquest lloc, diguem-ne, d'aval superior, de direcció superior, doncs hi havia el grup d'experts jurídics, així com el grup d'experts operatius. El grup d'experts jurídics estava integrat doncs, per representants del gabinet jurídic i de les assessories jurídiques de diversos departaments, de salut, empresa i coneixement, territori, agricultura, política digital, presidència, etc. El cas és que la tasca que ens va pertocar com a grup d'experts jurídics, en endavant em referiré a aquest grup com a grup jurídic, que és la denominació que normalment hem emprat sempre, doncs era l'estudi i anàlisi del procediment administratiu sancionador, perquè havíem de tenir en compte que la llei 39 i la llei 40 havien comportat una innovació bastant radical respecte del que era el sistema vigent fins al moment. Com ja sabem, fins al moment teníem un procediment administratiu especial, que era el sancionador, i també un altre que era el de la responsabilitat patrimonial de l'administració. I resultava que la nova regulació el que considerava era aquests procediments no com a tal, sinó especialitats del procediment administratiu. Això comportava que la llei estigués salpicada de referències, ja fos mitjançant articles sincerament dedicats al procediment sancionador o al de responsabilitat patrimonial, o fins i tot únicament paràgrafs, apartats, etcètera, que comportaven una certa dificultat de determinació del que era el procediment com a tal quant a la successió dels tràmits corresponents, i també plantejava molts dubtes quant a la implementació efectiva d'aquests components específics del procediment sancionador respecte del que era el procediment administratiu general. No fa falta que insisteixi més en això perquè tothom ho sap, tots ho sabem, vam patir doncs, durament aquesta primera fase de comprensió del text i sobre això ja treballaven. A partir d'això havíem d'establir no solament el que era el procediment administratiu que havíem de considerar com a tal, sinó a més començar a construir-lo des del punt de vista de la seva implementació com a procediment administratiu electrònic, d'acord amb les prescripcions al respecte contingudes a la llei 39. Com a conseqüència d'això, també doncs, havíem de treballar el relatiu a l'adaptació de les plantilles de formularis de documents, tot pensant en la implementació de les mateixes des del punt de vista electrònic. És a dir, nosaltres, persones majoritàriament, sobretot els més veterans, amb mentalitat de paper, doncs havien de construir aquest procediment administratiu pensant-ho en termes electrònics. Això va comportar també tota una sèrie de dubtes i de qüestions molt controvertides que, a mesura que anaven treballant, s'anaven aclarint per la mentalitat electrònica que anava substituint a la mentalitat en paper. En això ha de reconèixer doncs, una tasca molt important de la Ruth Molina, que en aquest sentit, a part de gran experta en la matèria, la veritat és que va desenvolupar una tasca de reeducació per part dels membres del grup jurídic, sobretot en el meu cas, perquè ens havíem d'adaptar a una nova concepció, a una nova mentalitat, a una terminologia diferent inclús a aquella a la que estàvem acostumats. Com a conseqüència també del que era la tasca que desenvolupaven, doncs sortien dubtes
i s'havien d'establir criteris jurídics de l'adaptació del procediment. Pensem que el gabinet jurídic li correspon, a través de la Direcció General de Serveis Consultius i Coordinació Jurídica, una tasca de coordinació, valgui la redundància, en relació amb el que ha de ser l'actuació de les diferents assessories de tots els departaments de la Generalitat. Això va implicar que van haver qüestions de la llei 39 i 40 que van requerir a la reunió corresponents de totes les assessories jurídiques a la central del gabinet jurídic i tots els continguts que van resultar d'aquesta reunió, per exemple, la polèmica relativa a com s'havia d'entendre en totes les seves diferents vessants a l'article 85 de la llei 39, doncs això era material sobre el qual treballaven i determinava també pauta i criteri que s'havia de seguir. En el grup d'experts operatius doncs, també hi havia representants de diferents departaments i sobretot destaco en aquest moment la tasca dels instructors experts en matèria sancionadora. Nosaltres com a grup jurídic fèiem les nostres reunions pròpies, el grup d'experts operatius les seves, però en un moment donat vam fer també reunions conjuntes i també reunions puntuals per resoldre dubtes. Van treballar com a grup de juristes, nosaltres, el grup jurídic, en el que és no solament el procediment d'administració sancionador i en establir criteris i transversals de les novetats que derivaven de la llei 39-40, sinó que també van revisar determinades activitats del grup operatiu i vam assessorar en l'elaboració del programa. De fet, aquí vull remarcar que el programa que es va confeccionar en aquest moment era una autèntica obra d'art, tant jurídicament com estèticament, i també insisteixo en que de vegades la tasca aquella d'expertesa consistent en revisar, doncs potser es presenta com d'una categoria més elevada quan realment el difícil és, com passa amb la construcció de la forma, el difícil és fer-la, revisar-la i començar a dir falta això, falta l'altre, o aquí perquè no és més fàcil. Carles, perdona, és que segons com no se sent gaire bé. Et podries acostar una mica al micro, sí, sisplau? Sí, gràcies. Molt bé. Aquí, gràcies. Molt bé. Doncs com deia, no? La tasca de revisió, doncs, encara que sembli com una subordinació, moltes vegades realment la tasca important és la de la confecció. I en aquest sentit, com deia, el fluxgrama doncs, va ser una autèntica obra d'art sobre la qual estic molt satisfet d'haver treballat, així com la resta dels membres del grup jurídic. Bé, com a conseqüència de tota aquesta activitat, doncs va sortir molt material, perquè una cosa és establir el procediment sancionador com a tal, delimitar-lo i expressar, manifestar les seves fases, les seves circumstàncies, per una altra, tot aquest material que va resultar de tot aquest debat, de tota aquesta discussió, de totes aquestes reunions, un material que, si no es plasmava d'alguna manera, també es perdia. Per tant, en proposar-se l'elaboració d'un document de serveis de guia per tramitar els expedients sancionadors des del punt de vista jurídic i assessorar en aquest àmbit a tothom de l'administració que n'estigués interessat, doncs va sortir amb més força la idea de la confecció de la guia en qüestió. La guia, quan a la seva redacció literal, doncs, ha estat feta pels membres del grup d'experts jurídics, però cal no oblidar que els seus continguts, i en això insisteixo molt, són fruit d'una tasca molt àmplia, que procedeix de tots aquells que han participat en el projecte del tramitador i que han aportat idees, materials, continguts, en definitiva, que han nodrit l'estudi dels grups d'experts. I en aquest sentit, insisteixo molt, també la tasca dels instructors han participat en aquest projecte. Des d'aquest punt de vista, la guia és un repositori també de coneixement procedent de moltes persones i això té les seves conseqüències, com veurem a continuació, pel fet del tipus, de la forma en què està redactat i de l'estil inclús en què moltes vegades està redactat. Dit això, penjaré el que és el document. Evidentment, no penso explicar, ni molt menys, en detall, ni perquè això és una obra que s'han de llegir els interessats. El que sí que vull posar de manifest quan a l'estructura, doncs, aquí estan els redactors que són de l'equip del grup jurídic. Comencem amb un índex, evidentment,
molt detallat, poder veure l'índex doncs, amb els conceptes corresponents, aquí no m'aturo més. Tenim, doncs, com diu la presentació, aquesta guia pretén acompanyar el treballador públic de l'Administració de la Generalitat de Catalunya que intervé o participa en la tramitació del procediment administratiu sancionador. El terme acompanyar és important perquè moltes vegades, una de les qüestions que estava al·ludint quan el llenguatge emprat, l'estil de la redacció és com la d'un company que li explica a un altre una qüestió de caire jurídic dins d'un despatx, amb la qual cosa s'utilitza la terminologia jurídica, evidentment, però poden haver elements reiteratius, repetitius i, sobretot, insistència. Hi ha tota una sèrie de missatges sobre els quals, al llarg del text, s'insisteix molt. Per què? Perquè estem en una fase encara d'implementació, ja no solament del que és el procediment administratiu electrònic com a tal, sinó, sobretot, l'implementació de la interiorització de conceptes que encara sonen estranys. Precisament és la mentalitat basada i fonamentada en el paper la que comporta una actitud de rebuig que dificulta la comprensió. I quan un entén del que s'està parlant, doncs veu no solament la seva lògica i racionalitat, sinó a més la seva avantatge, perquè evidentment d'aquest tipus de procediment deriven moltes avantatges. La introducció doncs, és una introducció breu, perquè estem adreçant a gent que sap de procediment administratiu sancionador, però és una recopilació mínima relativa a la qüestió conceptual del que és el jus puniendi i també doncs, el relatiu a les disposicions, als articles, a l'articulat que hi ha a la llei 39 i a la llei 40 que es dediquen específicament al tema sancionador. Això té utilitat sobretot a l'hora de fer una redacció d'un informe, una nota, el que sigui, que en un moment donat doncs, aquí estan tots els articles. És un tipus d'informació que normalment no es posa perquè és com si ja s'hagués de saber per tothom, però com aquí el que estem buscant és sobretot la vessant pràctica en el sentit més útil factible, vam considerar que una referència d'aquest tipus doncs, no és sobrera en absolut. Es complementa amb una referència a la regulació complementària autonòmica i local i a continuació, a la part següent, diu descripció sintètica del procediment sancionador, és una sèrie de pàgines, poques, en què es presenta la construcció de visu més immediata del que és el procediment. Un resum indicant doncs, tots els punts més importants, però sense explicació detallada. És una indicació, que és una estructura que permet en una ullada saber de què estem parlant. Memoritzar-se això, per així dir-ho, seria conèixer el procediment, almenys bé com que es coneix. Però, ja dic, no és el detall, que això ve a continuació, però sí una estructura amb el mínim detall indispensable a saber del que estem parlant. Aquesta és l'estructura que van construir a partir del que és la llei 39, la llei 40. Finalitzada aquesta part, doncs entrem en el punt següent, que ja podeu veure que a més hi ha la referència de l'articulat corresponent. Entrem a la part que ja desplega el que és el procediment com a tal. Aquí, 3, 3, 4. Ah, molt bé. Això a partir de la pàgina 17, exacte. De la pàgina 17. De la pàgina 17. Explicació i comentari per a l'implementació pràctica. Aquí el que fem ja és el procediment sintètic al que m'he referit, desenvolupar-lo, explicar-lo. Des del moment en què pot haver l'actuació externa a l'administració que comportarà el que l'administració actuï o no. És el que coneixem com a la notitia criminis i les actuacions prèvies. Tot això es desenvolupa ja amb bastant de detall a partir, sobretot, no solament dels continguts jurídics estrictu sensu de la llei 39-40, sinó també tenint en compte elements de l'experiència personal dels membres del grup jurídic i de tot el que hem recollit a partir dels diferents inputs rebuts que aportem aquí doncs, amb la idea pràctica de que pugui ser d'utilitat. En aquest sentit, també, el text podria ser acusat per alguns de ser un text propi de practicones. Practicones és l'acusació que en el passat es feia des de la universitat
als funcionaris que, a funcionaris que escrivien i publicaven i que ensenyaven, perquè se'ls acusava de ser massa pràctics, valgui la redundància. Més en l'acusació des de nivells d'especulació més, si voleu, més aparentment elevats. En la meva pràctica professional, igual que la dels meus companys, la veritat és que els textos dels practicants sempre ens han estat molt útils i són els que realment ens donen solució als problemes que ens trobem habitualment. Aquesta mentalitat practicona, doncs, jo crec que impregna el document. Fins i tot, des del punt de vista del nivell dels lectors i usuaris del document, hem de tenir en compte que no està pensat en persones superexpertes, és a dir, el text pot ser utilitzat per persones superexpertes, però com és molt difícil fer un document que solament sigui per superexperts i estem precisament en una guia que és una ajuda, no és una enciclopèdia sobre la matèria, sinó un document d'ajuda, hem de tenir en compte també a tot aquell que comença. El superexpert ho és, però ha començat també des de zero. I hem de tenir en compte, evidentment, les persones que es troben en aquesta situació. Una de les qüestions també d'això que intentem aportar amb la guia és precisament el tractament inclús d'aquests conceptes que són més controvertits fora del que és estrictament la regulació de la norma. Conceptes sobre els quals apareixen a partir, no obstant això de les normes, diverses qüestions difícils d'entendre. I per això fem un tractament detallat de la posició del denunciant, el tema de les dades personals, el tema de l'interessat, etcètera, etcètera, etcètera. Ja em remeto doncs, a la lectura i estudi del document en qüestió. Hem intentat aportar al document doncs, totes aquelles qüestions d'aclariment necessari que derivaven del redactat de la llei. La llei 39, la llei 40, com sabeu, moltes vegades és molt feixuga la forma de fer els enunciats. I, potser, la simple lectura doncs, és fàcil, a l'hora d'interpretar el que s'estava dient, doncs presentava molts problemes. És el cas típic de l'article 85, que, com vaig dir, va ser objecte més de tractament en reunions amb totes les assessories jurídiques al gabinet jurídic i que ens ha comportat doncs, molta feina a l'hora de determinar què s'estava dient, què significava, què implicava l'article i com s'implementava en un procediment, tenint en compte el fet que aquest procediment hauria de ser un procediment electrònic. El pagament avançat i el reconeixement de responsabilitat, doncs ja sabeu que comporta més la reducció en les quanties de les sancions d'un 20% i un 20% respectivament, i que si són acumulatives doncs és un 40%. L'article preveu que aquest és un dret de l'interessat que pot exercir fins abans immediatament de dictar-se la resolució. Tot això doncs amb la mentalitat en paper feia pensar i si no s'ha notificat encara la resolució i llavors demana aquest dret, tot això s'havia d'encaixar d'alguna manera i al final doncs, hem establert una sèrie de criteris, una sèrie de pautes que també estan subjectes al que serà la interpretació definitiva que farà la jurisprudència. Nosaltres ens hem atrevit amb una modalitat de consens entre nosaltres i també a partir del que hem parlat amb altres instàncies externes, arribar a unes conclusions que plasmem en la guia, però que evidentment ens podem trobar d'aquí a un any, com el que diu, alguna sentència es porti la contrària en alguna qüestió. Per això és impossible de saber-ho i ens havíem de llançar a la piscina. Quan comencem a aplicar la llei 39 i 40 no tenim pronunciaments jurisprudencials, ara en comencen, però està clar que en un futur, sobretot quan s'implementi el procediment des del punt de vista electrònic, s'obriran nous fronts i es produiran més circumstàncies que han estat impossible de poder preveure. En aquest sentit, la guia és una obra viva, és una obra feta amb la millor intenció d'aportar el màxim possible. És com si un professor, per així dir-ho, i permeti'm la forma de dir-ho, doncs volgués fer una aportació als seus alumnes fent un document en què posa tot el que pensa en una matèria. Això de vegades, encara que hem cuidat molt la redacció,
ja dic, pot haver redactats continguts tan fets d'una manera molt directa, molt casolana, molt de company a company. Aquí no s'ha volgut plasmar un estil de superelevats o reservat solament per gent com massa selecta. I entengui'm el que vull dir. És una obra pensada per tots els companys de l'administració que s'han d'enfrontar als expedients sancionadors i els que després han d'assessorar els que s'enfronten als expedients sancionadors davant de les polèmiques i qüestions de tot tipus que poden produir. Com deia l'Esther Manzano, el tema de sancionador no sona com especialment atractiu. De fet, no té bona premsa ni a nivell de discurs correctament polític. Jo personalment penso que és quelcom utilíssim, molt necessari en una societat com la nostra i amb un estil de vida i una forma de ser que tenim com a ciutadans que és la que és. Llavors, trobo que és una matèria apassionant, però sí que és cert que escriure-la o exposar-la pot ser molt àrida. En aquest sentit, crec que la guia té una component agradable en la seva lectura i no carrega molt les tintes en aquests aspectes tan àrids. Però bé, això és opinió personal de cadascú. Arribats a la pàgina 54, crec que era, o 57, no, 56. 56. Passem a una altra part. És la part relativa als documents. La part relativa als documents. La guia no solament aporta doncs, els continguts que he dit fins ara, sinó també 34 documents que constitueixen tot el que és el material que integra un procediment administratiu sancionador. Per tant, si s'ha de tramitar, si s'hagués de tramitar en suport paper, imprimint-lo, ja tindrien aquí els documents. Aquests documents han estat elaborats pensant doncs, en la component electrònica però i estaran disponibles en el tramitador, però també pensant en aportar, perquè si no estan disponibles en el tramitador no faria falta posar-los aquí, pensant també en aportar, en base a notes de peu de pàgina i demés, altres informacions complementàries. A part del fet que, clar, que si algú se'l vol imprimir, de moment, mentre continuï la situació conjuntural en paper, en algunes instàncies, no s'utilitzi plenament el tramitador, doncs la seva utilitat en aquest sentit. Hem de fer noblesa, no, allò que es diu en castellà, nobleza obliga, una referència especial en relació a l'elaboració dels documents al Departament de Salut, perquè en el moment que van començar a reunir-nos per treballar tota aquesta matèria, el cert és que el Departament de Salut ja havia elaborat a partir de la tasca dels companys que formen part del grup jurídic i que són del Departament de Salut, com a conseqüència de la tasca que ja havien fet, ells ja havien elaborat tot un procediment en paper que estava disponible a nivell intern electrònicament, molt ben treballat. I en això s'ha de reconèixer que aquí ha hagut una aportació per part d'aquests companys que figuren en la llista d'autors de la guia, que és d'agrair i que ens va anar molt bé. A partir d'això hem treballat tots els documents i ja els hem fet també el que hem volgut. És una part molt important, això arriba ja fins a la pàgina 113 o 121, por ahí, i és un contingut veritablement útil i veritablement interessant. Des del punt de vista del que és l'aplicació a l'hora de les controvèrsies o dubtes que pugui generar l'aplicació de la guia, hem de tenir en compte que l'operativa normal en aquests casos és que fer la instrucció corresponent. Hi ha qüestions que poden resultar controvertides de la guia o que poden generar un dubte racional respecte de la seva aplicabilitat, evidentment, aquestes instàncies tramitadores s'han d'adreçar a l'assessoria jurídica del departament respectiu. Són gabinet jurídic i estan en contacte permanent amb les seus centrals, unitats centrals del gabinet jurídic. Els companys de les assessories jurídiques estan suficientment qualificats per saber donar resposta a les qüestions que es puguin plantejar al respecte i si per algun motiu consideressin que s'han d'adreçar a les unitats centrals de gabinet, en concret a la Direcció General de Serveis Consultius i Coordinació Jurídica, ja ho farien.
En aquest sentit, doncs animo a la gent que apliqui la guia, que la segueixi també, que aprecien errors, perquè és una obra humana, que amb tant detall, evidentment, els pateix i els té, i que d'alguna manera doncs, ens ho facin arribar via assessories jurídiques. Aquest és un producte, com he dit, viu, i que requerirà en algun moment, i potser molt més aviat del que sembla, doncs, la seva actualització. He tractat de ser una mica més ràpid i breu i no m'he volgut estendre en continguts interns del document perquè, evidentment, el que han de fer vostès és llegir-se el document, jutjar-lo de la manera més, diria jo, caritativa possible, perquè la veritat és que, com deia la Cesca, hem fet tots un enorme esforç per tractar d'aportar millor i hem tractat d'aportar també no solament la nostra experiència i preparació, perquè som del grup jurídic, podíem aportar, sinó hem considerat tots els inputs externs que consideraven, que pensaven que podien ser útils i vàlids. Doncs moltíssimes gràcies i bé, no tinc res més que afegir. Moltíssimes gràcies, Carles. La veritat és que ens has fet un recorregut per aquesta guia, que la veritat és que és una feinada. És que heu estat treballant en ella, sabeu la feinada que ha comportat tenir ara aquest document i que sigui un referent pel que fa a la tramitació del procediment sancionador. Escolta, és cert que jo havia dit que no és gaire atractiu, no? Perquè a vegades quan li dius al ciutadà no, estem fent un tramitador de sancions. I diuen, això ho fa l'administració només per multar el ciutadà. Sí. Tens raó, però s'ha de fer perquè hem d'endreçar a casa nostra, perquè si no tenim un problema. Doncs moltíssimes gràcies, Carles. I ara sí, Esther, un plaer. Ens quedem aquesta guia, document viu, no?, que ens explicava el Carles, malgrat que us asseguro que hi ha una gran feinada darrere i jo penso que pot ser un material de moltíssima utilitat. Esther, comencem amb el debat i totes les preguntes, perquè el xat avui, déu-n'hi-do, totes les preguntes que s'han anat llançant. Doncs sí, bon dia. S'han generat moltíssimes preguntes i és que entenc que genera molt interès, no?, aquesta eina que han presentat tan fantàsticament la Cesca com el Josep Maria. Clar, han generat moltíssimes expectatives i per part de la guia del sancionador també doncs, es veu una eina de molta utilitat, sobretot pel tema aquest d'estandarditzar el procediment a nivell de tota la Generalitat, que això ha sigut una feina realment de mesos i mesos de treball. Si us sembla, anem començant per les preguntes perquè, com deia l'Esther, n'hi ha moltes i anirem responent en funció de la temàtica. La primera pregunta, o el primer bloc de preguntes, que ho farem així una mica en bloc, diu això quan estarà disponible aproximadament pel DARP? Diu, el producte surt adaptat a la diferent matèria, per exemple, caça, pesca, boscos, dejeccions, protecció dels animals. I un altre diu, gràcies, quan estarà disponible aquest nou tramitador? I un altre que encara diu, hi ha una previsió de calendaris de desenvolupament de les diferents fases? Bueno, aquí, si em permeteu que comenci jo a explicar una mica, perquè s'ha explicat al llarg de la presentació, tant la Cesca com el Josep Maria, però sí que està bé donar una mica de detall. Els dos han dit, ja està en producció, és a dir, aquest tramitador que us han presentat ja està en producció, o el DARP l'està utilitzant i l'empresa l'està utilitzant. Sí que és cert que estem encara en aquella fase d'inici, és a dir, s'estan començant a entrar expedients sancionadors, però ja hi ha dos procediments sancionadors que estan ja en el sancionador corporatiu. Quina és la idea que tenim? Anar fent un desplegament a altres sancionadors, és a dir, igual que en el tramitador genèric es van posant procediments, aquí farem el mateix, anirem posant procediments sancionadors. La diferència és que en aquests moments hi ha una peça que no la tenim, que és la d'autoconfiguració, la que comentava el Josep Maria, que aquesta peça la tindrem més endavant i, per tant, ara la configuració d'un nou procediment sancionador l'hem d'encarregar al proveïdor i això fa que el desplegament potser sigui una mica més lent perquè no depèn del propi departament, sinó que aquí tenim una mica un coll d'ampolla que, quan tinguem aquesta autoconfiguració, això serà més ràpid. Per tant,
Ara entrarem en aquesta fase de desplegament a altres procediments sancionadors. I en quant al calendari, bueno, el projecte ja heu vist que té diferents releases, diferents fases. Ara estem treballant en el que és la tramitació massiva. En la tramitació massiva, el Josep Maria ha explicat els pilots. La previsió és que durant el primer trimestre puguem tenir ja un d'aquests primers pilots, però després començarem ja el 2021 a treballar amb l'última fase, diria, que seria el que ha comentat el Josep Maria, de que aquest tramitador comencem amb el sancionador, la vocació ara és el sancionador, però més endavant continuarem intentant que serveixi com a tramitador a altres procediments que ara per ara no encaixen amb altres eines que tenim. Esther, no sé si voldries afegir tu alguna cosa respecte a tots aquests temes de calendari. No, crec que ho has explicat molt bé i no podria afegir així informació complementària. Per nosaltres és un projecte que prioritzem, per tant, hem reservat les nostres partides pressupostàries 2021 per continuar amb el desenvolupament d'aquest projecte. Molt bé. Pues anem ara a preguntes més concretes que es van fent. Una altra pregunta diu, des del primer release es podran extreure dades i explotar les dades sancionadores a efectes estadístics? Contesto jo. Sí, perfecte. A veure, en principi no hi ha previst en el mínim producte viable cap eina que sigui de business intel·ligent, d'extracció d'informació. No hi ha llistats. Ara bé, el que sí que hi ha és hi ha una vista en la qual se pot fer una exportació amb Excel. Les principals dades que formen part del resum de l'expedient, aquesta es podrà exportar. Però la part de tota la part de consultes i de llistats, això anirà més endavant, amb els releases més endavant. Molt bé. Doncs passem a altres preguntes. Una molt concreta que diu, aquests components i elements reutilitzables que ha estat comentant la Xesca en la seva presentació, diu, seran per propers tramitadors o hi ha la idea d'aprofitar-los en tramitadors ja existents? Contesto jo mateixa, també? Sí. Sí, sí, sí. La idea és que siguin peces que l'únic que s'hagin de fer és configurar-les. O sigui, a l'hora de fer una resolució, la peça, el mòdul de la resolució, en principi, l'únic que s'haurà de fer és configurar, si hi ha alguna dada més que se necessita, configurar la plantilla corresponent de aquella resolució, perquè cada família de tramitació té les seves plantilles i els seus models, no? Però, en principi, el que seria el mòdul en si, el codi del mòdul, això ja està fet, no? Aleshores, ja passam de lo que és un mòdul construït a simplement a modificar la codificació per una altra família d'expedients. Sí, la pregunta és, però, si aquestes peces es poden utilitzar des d'altres tramitadors corporatius existents, la resposta, és a dir, tramitador genèric, TEITAIS, la resposta és que la tecnologia ho permet, és a dir, la tecnologia que hem utilitzat permet fer sortides cap enfora, permet que un altre sistema entri i faci coses, però s'hauria d'analitzar en detall, perquè aquestes diferents peces que hem construït doncs, tenen sentit dintre del workflow, dintre el flux de treball d'aquest orquestrador que comentàvem, però que tinguin sentit per a un sistema d'informació extern, doncs s'hauria de veure. Molt bé, doncs gràcies, Xesca i Josep Maria. Anem a dues preguntes que estan relacionades. L'Elisabet diu, nosaltres ja estem amb un tramitador, el de Bio, l'hem de canviar? És una opció? Diu, m'agrada més aquest tramitador. I com ho faríem per canviar? Podríem entrar una denúncia directament de qualsevol ciutadà? I una altra de relacionada que diu, es farà la migració de les dades del tramitador genèric al nou tramitador de sancions automàticament? És a dir, de les denúncies entrades com a DENU pendents tramitar i ordis acabat per tal de conèixer antecedents? A veure, aquest tramitador per ara s'ha construït i tenint en compte que feim un mínim producte viable ara mateix, s'ha construït sense que hi hagi la part de diligències prèvies. Aleshores, el que sí que permet aquest tramitador és fer la incorporació documental dels documents necessaris
que l'instructor necessita per poder tramitar el seu expedient sancionador. Si hi ha algun acte d'inspecció que necessiti per treballar, se poden incorporar. A nivell de si s'importarà la informació del tramitador genèric cap aquí, jo entenc que... O sigui, ara pel mínim producte viable, no. Més endavant tot això s'ha d'estudiar. De la mateixa manera que s'està pensant en fer peces d'ingesta d'informació, es podria arribar a pensar en fer també una peça aposta per fer aquesta ingesta d'informació d'altres tramitadors. Tot això s'ha d'estudiar. ¿Vale? Sí, la pregunta de cal ara en aquest moment canviar-se obligatòriament en el nou tramitador, si jo ja estic en el tramitador genèric, jo crec que això és una decisió de cada departament i de cada unitat. Val? Si el tramitador genèric en aquest moment vos està donant la resposta a la vostra demanda, pues endavant. Què passa? Que hi ha un cost, fer aquesta configuració requereix el mateix que quan s'ha hagut de posar un tràmit amb el tramitador genèric que hi ha una anàlisi previ de tots els grups de GTMs, aquí també hi ha aquesta anàlisi també s'ha de fer. Per tant, això vol dir que s'ha d'avaluar si realment el departament vol fer aquesta inversió d'aquest cost de recursos propis, val? En el qual intervenen els gestors documentals, assessories jurídiques, intervenen els instructors, intervenen la gent de l'àrea d'organització. A lo millor, el que comentàvem, si s'ha de fabricar una peça, també ha d'intervenir l'àrea TIC, no? Aleshores, s'ha d'avaluar si realment aquest es vol fer aquesta inversió de recursos dintre del departament per fer la migració i començar a gestionar els expedients. La decisió jo crec que depèn de cada departament. Si em permet, Xesca, o sigui, com deia la Xesca, clar, aquí hem de fer una estratègia de desplegament del sancionador corporatiu. Evidentment, com ha afegit ara l'Elisabet al final, diu és que aquest nou tramitador està millor pensat pels sancionadors. És que aquest tramitador està pensat pels sancionadors. Quan hem implementat procediments sancionadors al tramitador genèric, aquí el Josep Maria va ser el primer que va començar a implementar procediments sancionadors al tramitador genèric. Recordo que estàvem a territori i teníem dificultats. Per què? Perquè el tramitador genèric no s'ajustava bé a totes les necessitats d'un procediment sancionador. El procediment sancionador és el més complex que hi ha, és el que més fàcil té i és el que comporta més interacció amb el ciutadà. Per tant, aquest sancionador s'adequa pas a pas a totes aquestes les necessitats. Com dèiem, hi ha una estratègia de desplegament i aquesta estratègia de desplegament comporta que mentre no hi hagi autoconfiguració, començarem per aquells sancionadors que ara per ara no estan en cap solució, és a dir, o estan en solucions que no compleixen tot el que és la tramitació electrònica. I el tramitador genèric et permet gestionar i et permet fer un tràmit 100% electrònic. Altres procediments sancionadors s'estan fent amb menys mitjans, no? Aleshores, prioritzarem aquests que no estan utilitzant solucions corporatives. Quan aquest sancionador ja tingui l'autoconfiguració, evidentment, cada departament podrà optar per posar els seus procediments sancionadors que ja té el tramitador genèric per passar-los al tramitador corporatiu. A la llarga, jo el que veig és que tot anirà al tramitador corporatiu en el sentit de que respon molt més amb unes necessitats de tramitació que es poden fer d'una manera molt més àgil i, en alguns casos, fins i tot en l'avantatge que és la guinda, lo de la tramitació massiva. Jo crec que és una manera de tramitar totalment diferent que en alguns procediments sancionadors ho estan esperant en candeletes, diria jo. Doncs, si us sembla, anem amb preguntes més concretes. Diu, si la sanció a més d'econòmica té unes mesures cautelars, també ho pot recollir aquest tramitador? Sí. Sí, sí, també està previst. Val? No només hi ha el procediment per la tema de la sanció econòmica, sinó que també permet gestionar doncs, una sanció no econòmica. I la següent pregunta és si les fases de denúncia i període d'actuacions prèvies s'incorporaran en algun moment al sancionador.
Bueno, quan varen començar el projecte, va quedar des de l'inici clar que la part de diligències prèvies no estava fora d'aquest projecte. Val? Mira, hi ha una altra pregunta, Xesca, perdona, en relació a lo mateix, perquè l'acaben de posar ara mateix al xat. Diu, crec que la fase d'actuacions prèvies és fonamental, perquè és aquí on hi ha la recepció de les denúncies i ha de formar part del tramitador, en la meva opinió. Crec que el que hem de fer és, o sigui, no s'ha analitzat en profunditat tota la fase de les diligències prèvies. Sí que s'ha considerat que es pugui entrar la informació d'una denúncia i que això després, i això lliga amb una altra pregunta que s'ha fet en el xat, és si realment la informació es pot reaprofitar. Per exemple, si la informació dels fets està ja a la denúncia, si després d'aquesta informació pot anar ja cap a l'acord d'inici i cap a la resolució. Aquest tramitador basat en dades, precisament el que permet és això, no? Que realment puguis aprofitar aquesta informació. Què passa? Que en aquest moment el que hi ha a dintre del tramitador implementat és exclusivament la informació que s'incorpora de la denúncia a base de datificar la denúncia, pensant precisament en aquest aspecte de reaprofitar aquesta dada per després generar l'acord d'inici i generar després la resolució. S'ha de fer una anàlisi profunda de les diligències prèvies perquè no s'ha fet. Des del primer moment estava fora del projecte, però estic d'acord que realment és una part molt interessant, val? I que realment això és la base d'aquest sancionador. Inclús se va fer un mini flux molt senzill, del dir, bueno, pues tenim una denúncia, tenim uns documents que seran unes actes d'inspecció i potser el que han de fer és això, doncs, que hi pugui haver una fase en la qual doncs, això, aquesta part, ja directament no s'incoàs amb un expedient sancionador que acabàs realment arxivant. No? Això també se va analitzar quan vàrem estar fent aquesta anàlisi del procediment sancionador corporatiu. El que passa que en aquest mínim producte viable tot això no està incorporat. Per tant, més endavant es veurà, en el mínim producte viable no hi és, però sí que és una necessitat que ens ha arribat també d'algun departament. Bueno, queden moltes preguntes i ens queden 12 minuts per respondre-la. Pregunten, en un moment has parlat de l'orquestrador i pregunten, és el que fa la parametrització del tràmit en concret o és un checklist dels passos fets i els que queden pendents? El workflow, llavors, on es parametritza? És parametritzable? L'orquestrador realment el que és una manera visual de portar l'expedient al llarg d'un procediment que s'ha configurat prèviament. L'orquestrador és una visualització, és un checklist realment. Val? El que passa que ja l'heu vist, que té aquest aspecte més visual. El procediment s'ha de configurar a banda i una vegada que se configura, la manera en què es pinta aquest procediment es via aquest orquestrador. D'acord? Perdona. Sí, digues, Esther. No, que també pregunten si els camps ho podrà fer qualsevol persona o només l'administrador. En principi, la idea és de que l'administrador sigui qui doni d'alta als camps. Per què? Perquè en principi hi ha un model de dades a darrere. Aleshores, hi ha un catàleg de dades. Val? Per exemple, ja posaré un cas molt clar. Està clar que pels Mossos d'Esquadra que no estan posant una multa a la carretera, la matrícula és és una dada important. Però aquesta dada també, per un altre tipus de sanció que pugui ser de transport per carreteres, també és una dada important, també és una dada sectorial. Val? Aleshores, el fet de tenir aquest catàleg de dades, no es pot donar dades definir dades així com així, perquè hi haurà tota una sèrie de dades que seran més comuns que se gestionaran a partir d'aquest catàleg. Aleshores, en principi, tot això es deixarà en mans de l'administradors, d'acord? I el que sí que està clar és que la idea que hi hagi és que hi pugui haver aquesta... Sempre s'ha pensat en dos nivells d'administració, el nivell d'administració de sistema i el nivell d'administració sectorial. De manera que el nivell d'administració de sistema té cura d'aquesta vessant corporativa, d'aquesta vessant de bé comú, mal, i després cada departament, de manera molt més àgil, evidentment, perquè està dintre del departament, doncs es podrà definir sempre via el configurador les dades.
Molt bé. Aleshores, en quant a l'abast, Xesca, també ja, o sigui, han preguntat la part de la part prèvia de les denúncies i també pregunten quan estarà llesta la tramitació de recursos, és a dir, si el tema de recursos estarà inclòs dintre de l'àmbit del sancionador. Es pretén que només s'arribi fins a la resolució o es podran introduir recursos d'alçada o reposició? Els recursos se van analitzar i de fet se va fer una gran feina, tant el grup jurídic com el grup operatiu, per analitzar tota la diferent tipologia de recursos associats a l'expedient sancionador, no? Tant de les d'alçada, el de reposició, els recursos també d'extensió dels instructors. Vull dir, de recusació, volia dir. I aleshores, doncs, a nivell d'anàlisi està fet. El que passa que la implementació del recurs, com toca, com a subprocés, està previst en el nivell, en els registres. Ara, en el mínim producte viable, el que se fa és recollir dades de recursos, però sense que hi hagi cap intenció de fer un subprocés d'aprovació i d'estudi del recurs. Simplement s'incorporen les dades del recurs a dintre de l'expedient sancionador i res més, les dades i els documents. Però llavors dic, pel mínim producte viable és molt esquelètic, però pels registres està previst que hi hagi tota la part de la gestió d'aquest subprocés de recursos. Sigui el que sigui, els administratius, inclús el de... Ai, no m'ho sortirà. El de... Els que després fan fora del procediment administratiu. Perdoneu, tinc un lapsus mental. Ja me sortirà el nom. Ara, quan passi la següent pregunta, me sortirà. La següent és sobre l'ús del tramitador. Qui pot usar el tramitador? Pregunta a l'ACA, per exemple, si seria compatible per organismes com l'ACA que no utilitzen GDCAT. I també hi ha una altra pregunta que diu que totes les unitats podrem utilitzar aquesta eina independentment del número d'expedients que es tramitin? Josep Maria, fas tu la resposta d'aquesta? Sí. Totes les unitats poden utilitzar aquesta eina independentment del número d'expedients que es tramitin, però segurament hi haurà automatismes que amb un baix volum no tindria sentit de configurar-los. Pel que fa a la qüestió de l'ACA, a dia d'avui m'agradaria poder donar una altra resposta, però la veritat és que a dia d'avui el sancionador està lligat a GDCAT. Sé que en altres sancionadors, tramitador genèric, té i s'estan buscant solucions perquè, evidentment, ja hi ha un gran volum de tràmits de l'ACA i s'està buscant solucions per compatibilitzar-ho. En el tramitador digital de sancions encara no hi és, però com tot és qüestió de parlar-ho, de veure quin seria el volum d'expedients que es voldrien posar en el tramitador digital de sancions i veure doncs, si surt, si tindria sentit plantejar aquesta via paral·lela. Molt bé, gràcies, Josep Maria. També pregunten, una pregunta diferent, si s'ha tingut en compte els codis, quadre de classificació de les sèries específiques dels sancionadors de cada departament en la configuració. Sí, que estiguin tranquils tots els gestors documentals dels departaments. Aquí, el Lluís Cermeno ha fet i el seu equip ha fet una feina realment preparant tot el catàleg de documents ja per poder després tenir la classificació documental que toca. Aleshores, ara, per exemple, al principi de tot hi havia un grup de gestors documental que hi havia diferents departaments i varen fer una primera anàlisi de com hauria de ser aquest conjunt de metadades, no? Després, quan hem aterrat amb els pilots, se fa el mateix que han fet que se fa per un tramitador genèric, o sigui, se fa aquesta anàlisi documental de que quin codi li correspondria, quina classificació documental correspondria. Per tant, això està previst i se fa de la mateixa manera que s'ha fet amb altres tramitadors. Per tant, sí, se té en compte. El que passa que, evidentment, quan arriba el desplegament d'una nova matèria sancionadora, doncs s'ha de refer una altra vegada, o sigui, s'ha d'acabar de parametritzar, igual que quan s'està posant qualsevol tràmit amb un tramitador corporatiu. Val, hi ha alguna altra pregunta també relacionada amb l'expedient d'al·ligències prèvies, si es podrà diferenciar amb el seu corresponent codi de classificació de l'expedient sancionador. Jo, en general, diria, com ha comentat la Xesca, no?, que tots els aspectes de gestió documental s'estan tractant conjuntament en la Direcció General de Política Cultural per tal d'anar alineats a tot el que diu el protocol, no? Sí,
És així. És així. O sigui, intentem que estigui absolutament tot alineat amb totes les directrius que es donen des de gestió documental. Faltaria més. Molt bé. Hi ha una altra pregunta que diu: està previst en el tema de reconeixement de la responsabilitat i de la sol·licitud de pagament voluntari les diferències existents en les diferents normatives sectorials? I és tant. Flexible l'eina en aquesta matèria? I tant, i tant. Vull dir, són un dels paràmetres que quan s'ha de desplegar una matèria sancionadora es verifica quina és la normativa sectorial i s'apliquen els tant percents de reduccions que diu la normativa sectorial. Si no n'hi ha de normativa sectorial, s'aplica la de la llei, la llei de procediment sancionador en general. Val. També pregunten sobre les notificacions. Diu, no sé si ho he entès bé. Diu, s'eliminen les targetes blaves. El que heu dit és que les genera el mateix tramitador. Quines avantatges hi ha respecte de les targetes blaves físiques? Seria possible notificacions postals electròniques? Vull dir, sense haver d'imprimir targeta blava i que ens arribés avís electrònic dels correus. A veure, el que fa aquest tramitador és posar-se, o sigui, està integrat amb una peça que es diu el gestor de sortides. Aquest gestor de sortides és un sistema que el que fa és, té diferents circuits de notificació. Té únicament el circuit de notificació electrònica, que al final acaba anant cap a l'Enotum, de manera natural, però a més té també el circuit de fer notificació electrònica i notificació postal. Aleshores, aquesta peça, que és aquest gestor de sortides, és ell el que s'encarrega de fer el seguiment. Ja fa el seguiment via CISER, ja directament també es pot fer el seguiment de l'estat de la impressió de la caràtula. No? Aleshores, en principi, què fa el nostre tramitador? El nostre tramitador està constantment escoltant aquesta peça, que és aquest gestor de sortides, per saber exactament la notificació en quin estat ha estat, si ha estat depositada, si ha estat practicada. Aleshores, la idea és de que, en principi, l'instructor ho tindrà com a estat. Val? Per tant, entenc jo de que una vegada que ja tenim aquest estat de com ha estat la notificació, tant si és electrònica com si és postal, ja no cal fer aquesta gestió de targetes blaves. Val, jo crec que també, el tema de notificacions penso que està molt ben resolt. I moltes preguntes també que fan els departaments és sobre les seves particularitats, respecte no només al procediment sancionador en si, sinó que, per exemple, moltes vegades que la conseqüència del procediment sancionador no és una sanció pròpiament dita, sinó una retirada de punts. I en aquest sentit diuen si això està previst que pugui haver-hi una retirada de punts, una retirada d'ajuts, no sé si ho i si en aquest sentit està previst que pugui haver-hi després una integració amb altres solucions com pot ser TAIS, no? O, per exemple, l'Àlex diu que dintre d'aquests models heu previst les diferents tipologies dels departaments. En el DAR, per exemple, el retorn de l'arma de caça, sí, en cas que l'arma sigui legal o es pugui retornar. Vull dir que hi ha moltes preguntes que van una mica destinades a veure si l'eina és flexible i si es pot adequar, no?, a les particularitats de cada procediment, entenc. Ara, pel mínim producte viable, tot el tema de les mesures cautelars està previst. Val? El tema de la integració de dades, intercanvi de dades amb altres sistemes, això és una cosa de futur. Val? Però entenc jo de que bueno, s'ha d'analitzar i se buscarà una manera. Està clar que hi ha interacció. Vull dir, és veritat que si tu tens una subvenció i tu has tingut un expedient sancionador, moltes vegades això fa que aquesta subvenció, per la normativa d'aquella subvenció, no se te pugui donar aquella subvenció. No? Per tant, en un futur ja treballarem per aquesta integració de dades entre sistemes, perquè també és veritat que no només és en relació amb els sancionadors, sinó que també amb altres famílies d'expedients, també és interessant tenir aquest intercanvi de dades. Molt bé, gràcies, Xesca. Se'ns acaba el temps. Direcció General de Mitjans de Comunicació, dir-vos que us podeu posar en contacte amb nosaltres a través de la vostra àrea d'organització per estudiar la proposta que ens feu. I jo crec que alguna pregunta ens l'hem deixat pel camí. N'hi havia moltes, però el temps no ens dona per més i volia passar la paraula a l'Esther Manzano, la directora, perquè fes la clausura de la
de la jornada i agrair-vos a tots les preguntes, que n'hi ha hagut moltíssimes. No, no se sent, Esther. No. Ara. No? Ara sí. Ara sí? Ui, ara se'ns ha quedat congelada. No? Ara. Que dic que anem tard i a sobre amb problemes. Agrair tota la participació de tots els ponents i, com veieu, aquest projecte és un projecte que s'ha fet, no?, amb molta passió, però també amb molt de coneixement, perquè hem tingut l'oportunitat de, com dic, d'activar la intel·ligència col·lectiva, donat que ha estat un projecte o està sent un projecte molt participatiu per intentar donar respostes a les necessitats dels diferents departaments, que al final el que volem és tenir una eina que sigui àgil, flexible i que, malgrat que no és tan fàcil, que es pugui modular, no? Perquè moltes vegades doncs, diu, això s'ha de fer d'aquesta manera, no? Perquè l'eina no ho permet, però hem intentat que sigui el més modulable possible i, com veieu, un mínim producte viable a partir del qual anem escalant i tenim una peça molt més completa i que això que donarà resposta a les necessitats de tothom. Primer pas, tramitació massiva, que hem vist que és molt potent i molt important també tenir-ho de cara als departaments que tenen aquestes grans volumetries. Jo, si m'ho permet, ho deixem aquí. Agrair a tothom la participació per respectar l'hora i quan tingueu, mireu la guia, perquè és molt interessant aquesta guia perquè ens facilita també després la part de la tramitació. Hem de tenir el coneixement per tramitar i en aquesta guia hi ha molt de coneixement per poder tramitar. Perdona, Esther, no la mirin, que la llegeixin. Perdona, tens raó. S'ha de llegir perquè si no, no s'aprèn. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé i ens veiem a la propera. Fins aviat. Moltes gràcies a tothom. Gràcies. Gràcies. Adéu, merci.